Com a projecte comunitari, és molt important que el grup d'impulsors i impulsores del Passaport Edunaut estigui format per diferents persones a nivell multidisciplinar. D'aquesta manera, assegures que aquest grup impulsor treballa per la qualitat i per l'equitat de les activitats que es prescriuen al passaport. Doncs el fet de que el lliurament del passaport es doni a les escoles ens assegura que aquest pugui arribar de manera personalitzada a tots els infants. Tanmateix, el fet que també fem difusió des de l'escola de totes les propostes educatives també enriqueix molt que siguin els propis alumnats qui promoguin la participació en totes elles i puguin anar a la família i els incentivin a poder-la realitzar. Llavors, per altra banda, també destacar que aquestes activitats, com connecten aquesta educació formal i no formal i aquest fora escola emmarcat amb aquesta educació 360, que és tan important. El Passaport Edunauta és un recurs molt valuós pel centre i especialment pels tutors i les tutores. Els tutors i les tutores coneixen molt bé els seus alumnes i saben què els poden suggerir per enriquir les seves experiències. Como madre y miembro de AFA del Miquel Martí Pol, creemos que es muy importante que este proyecto llegue a todos los niños y las niñas de Barberá. Nosotras como AFA intentamos dar publicidad a todas las actividades que se organizan y también hemos organizado alguna para que puedan asistir y tener actividades de calidad. La participació dels infants en aquestes activitats és per assegurar que tothom tingui accés a tots aquests aprenentatges fora dels centres escolars. Per aquesta raó és molt important el treball en l'equitat, en l'accés de les activitats, perquè així tothom pugui accedir a aquesta tipologia d'activitats.